Les injeccions intravítrees és un procediment que ens permet administrar un tractament directament dins la cavitat ocular, per així poder tractar diferents tipus de malalties de la retina o de dins de l'ull i permetre mantenir una bona visió al pacient. Els principals beneficis de les injeccions intraoculars és que administres un medicament directament a dins de l'ull i així t'evites donar dosis molt altes que serien necessàries si el donessis per via oral o per via endovenosa. Hi ha moltes malalties de la retina que es poden tractar amb aquestes injeccions. La principal és la degeneració macular. A nivell popular, al carrer es coneix com la degeneració macular unida, que és una malaltia on hi ha unes lesions que apareixen a sota la retina, que es diuen unes membranes neovasculars, i aquests tractaments amb les injeccions aconsegueixen frenar la malaltia. També es poden tractar pacients amb miopies altes, en els quals també els apareixen aquest tipus de lesions sota la retina. Per altra banda, també tenim unes altres malalties, com pacients amb retinopatia diabètica, o pacients que han patit oclusions venoses retinianes, o també pacients que tenen inflamació intraocular, en els quals tots ells comparteixen una característica clínica que és una cosa que es diu l'edema macular. L'edema macular és líquid a la part central de la retina que provoca una pèrdua visual important. Llavors, tots aquests pacients també es beneficien d'aquestes injeccions. I ja un últim grup de malalties són les infeccions intraoculars, que també es podrien tractar amb injeccions intravítrees. Abans de procedir a la injecció és molt important la preparació amb una desinfecció que es fa al voltant de l'ull amb povidona iodada i també a dins de l'ull i s'esperen uns minuts. Després es procedeix a fer la injecció, que generalment es fa amb anestèsia tòpica, amb coliri, i es sol fer a la part inferior i lateral de l'ull en qüestió del pacient. És un procediment que no és dolorós, és molt ben tolerat pel pacient. Ja fa més de 20 anys que va començar aquest tractament amb injeccions i evidentment han anat evolucionant cada vegada a tractaments millors pel pacient